Arriba al final de l'any i YouTube ha fet una recopilació dels vídeos més vistos aquest 2013. El més vist enguany ha estat The Fox, un videoclip d'uns germans noruecs preocupats per saber què diu una guineu. En segon lloc, trobem una versió del popular Harlem Shake de la mà de l'exèrcit noruec. Tampoc podia faltar en aquest recopilatori la peculiar visió de Mr. Epic Man de com mengen els animals. En quarta posició d'aquest rànquing tenim una versió particular del videoclip Breaking Ball de Miley Cyrus. Finalment, els anuncis també han estat presents entre els millors vídeos de l'any. Els nens ballarins d'Evian o Van Damme muntats sobre dos camions han estat entre els millors de l'any que ja s'acaba.